Miquel Àngel Sancho, impulsor i copropietari de xocolata, ens mostra el logo de la primera botiga que va obrir l'any 1980 i on només despatxaven música jazz i salsa. Dos anys després, engegava la discogràfica Blau i l'any 1987 el bon funcionament de la botiga va fer que es traslladassin a la seva ubicació actual, al carrer Font i Monteros. Nosaltres vam agafar indústria cultural discogràfica en un moment que encara començava la gran expansió, no només aquí, tota la resta d'Espanya. Després van trobar també el canvi de model, que era des vinil en el compact disc. Això va obrir més encara el ventall d'ofertes, no? I el que ens ha passat a principis d'aquest segle és el canvi de model d'escoltar música. Per això pues, sempre hem patit aquesta caiguda que ha arribat a més d'un 70% des del 2003, que va ser el darrer any que va créixer la indústria discogràfica. Segurament en fem bastantes coses bé, però també hem tingut sort per estar aquí. Han vist passar per exemple molt d'estils nous de música, des de Sunny Ways, a Rockabilly, va posar una temporada que hi havia una penya Rockabilly a Mallorca impressionant, la música celta, tecno i tal, vull dir, estils tots. L'especialització i la diversificació del negoci amb l'obertura d'un bar i un petit escenari on fer concerts de petit format han possibilitat la supervivència de xocolata durant aquestes 4 dècades, un negoci que ara té com a suport de futur Anita Sancho. Jo crec que com a botiga hem de seguir en l'especialització. Per tant, jo crec que quedaran com a una boutique. De moment, encara no hi ha data ni escenari per a la celebració d'aquests 40 anys de xocolata. Això sí, de ben segur ho faran així com han viscut tota la vida, envoltats de música.